Bé, benvinguts a aquest nou curs de les claus de l'art. Què farem en aquest curs? Donarem les claus. Donarem les claus per identificar els estils, sabent, doncs, quines són les seves característiques, distingint un estil d'un altre, a partir dels grecs en endavant. I no només farem això com si fóssim una cosa acadèmica, sinó que explicarem el per què. El per què el romànic és diferent del gòtic, perquè hi ha tota una sèrie de condicionants, tant siguin històrics com filosòfics, farem molta filosofia, sobretot perquè al principi doncs, els filòsofs influeixen molt en l'art per tal d'entendre no només quines són les característiques de cada estil, sinó també el per què d'aquestes característiques, que sempre és molt millor. Anem a començar avui amb el que seria l'art grec. L'art grec, què és el cànon? Què és l'harmonia? I això ens ho explica molt bé Pitàgores i el seu continuador, que no deixeble, perquè Pitàgores és bastant anterior, que és Sòcrates i Plató. Bàsicament, Sòcrates i Plató segueixen la tradició que havia començat Pitàgores. La bellesa, com he dit abans, és un terme que ha variat al llarg del temps, però que, si llegim el diccionari Pompeu Fabra, veiem que ens diu el que bàsicament ens deia Aristòtil, conjunt de gràcies o de qualitats que, manifestades sensiblement, desperten un delit espiritual. Això del delit espiritual és molt romàntic, és molt decimonònic, no és gens grec, aquesta cosa del delit espiritual, aquesta cosa de la transcendència, ve de la burgesia del segle XIX i que desperta un sentiment d'admiració. Bé, una definició, al meu entendre, bastant tradicionalota del que és l'art. I ho podrem veure aquí en aquest curs perquè veieu com canvia la noció de bellesa. L'art ja no ha de despertar una noció d'admiració. Pot despertar moltes nocions, però no cal que sigui admiració o delit espiritual. Pot ser fàstic, també. Però anem a veure una mica aquestes claus de l'art. Quins són aquests conjunts de gràcies o qualitats dels que ens parla Pompeu Fabra? Ja ho dic, molt tradicional. Pompeu Fabra es basa en el que seria el concepte de bellesa clàssic. Ara bé, la bellesa se l'ha preguntat molta gent què vol dir la bellesa. Llibres, tractats, cànons, disputes, baralles, morts, inclús, per definir el que és la bellesa, sobretot entre el segle XVII i el XVIII. El primer que s'ho va plantejar va ser, sobretot, Plató, basant-se en moltes coses que ja havia dit Pitàgores i Aristòtil. Bàsicament, per definir el que és l'art grec, tenim a Plató i Aristòtil que definiran el que és la bellesa gairebé fins al segle XIX, que se seguiran les seves teories, que s'ensenyaran a les acadèmies. D'aquí que jo parli que és un art una mica acadèmic, que no pot ser que el diccionari encara estigui amb aquestes nocions de l'art tan decimonòniques de les escoles de belles arts des del segle XVIII. No? Bé, la qüestió. Pitàgores. Pitàgores, abans de Plató, és el que introdueix la noció d'harmonia i, per tant, el gran introductor de la bellesa en la història de l'art quan ens parla de la proporció àurea o del número auri. Pitàgores, un filòsof presocràtic del segle VI abans de Crist, va ser el gran introductor d'aquests conceptes, bellesa, harmonia, i ho va fer gràcies sobretot a la seva passió per la música, per la lira, que la veiem aquí a baix, i com va començar a pensar sobre el concepte d'harmonia musical, les escales, l'octava, la quinta, la quarta, per qui sàpiga de música, aquests intervals se'ls inventa Pitàgores, observa tot això. Pitàgores és el que posa les bases de l'estètica occidental i ho fa dient-nos que a l'origen del món només hi havia Déu. I Déu era, o l'artífex li deia així, era un punt, que a ell l'equivalia amb el número 1. Imagineu-vos, a l'origen del món, un punt igual al número 1. Sabeu que Pitàgores era un matemàtic, també, el teorema de Pitàgores. 2 punts, una línia que les uneix, el número 2 és la línia. 3 punts amb una línia que uneixen, el número 3 és el triangle. O el pla, el plano. El 4 serà el sòlid.
Tot això, doncs, ens ha d'entendre que l'origen i el funcionament del món se li dona un significat no només filosòfic, sinó matemàtic i geomètric, i que, per tant, s'explicarà tota la nostra Terra, el nostre entorn, les formes i, per tant, la bellesa, a través del número que equival a una forma geomètrica. Fixeu-vos-hi que aquí dalt veieu el triangle que Pitàgores feia amb 3 pedretes, per tant, el número 3. El quadrat equivalia al número 4. Després el pentàgon, òbviament, el 5, i així anar fent. Pitàgores definirà tota una sèrie de sòlids, els poliedres platònics, que després es diran així, perquè de Pitàgores passarà a Plató tota aquesta teoria. Ambdós parlaran de que l'origen de la Terra estava fet a través de certes formes geomètriques, a través de les quals Déu va crear aquest món. Això passarà de ple al que serà la filosofia i l'estètica medieval. L'aigua, la terra, l'aire, el foc, és a dir, els 4 elements, com podeu veure aquí, cadascun estava simbolitzat per un tipus de geometria. El cub, el tetraedre, l'icosaedre o l'octaedre eren els 4 elements i la unió de tot, el dodecaedre. Sobre aquests elements, els pitagòrics juraven, era un secret, era un misteri, havien descobert la pedra filosofal de l'univers, i Plató seguirà parlant d'això, com molt bé ens explica en un diàleg en el que parla sobre la creació del món, que se'n diu el diàleg Timeu. Per tant, els números, la geometria i concretament el número 10, com veieu aquí, eren molt importants pels grecs. Pitàgores jurava a sobre del número 10 que feien pedretes al terra i feia jurar als seus participants a la seva secta. Doncs Pitàgores tenia com una secta que juraven sobre el tetractis, aquest símbol de la creació universal que conté tots els números possibles i que parteix de l'1 més 2 més 3 més 4 és igual a 10 i anar avançant així. Gaudí, per exemple, que coneixia molt bé tot això, va utilitzar el tetractis a la Sagrada Família, tal com veieu aquí. Per tant, estem parlant d'un déu arquitecte, d'un déu artífex, d'un déu geòmetre, d'un déu matemàtic, que ja des de temps de Pitàgores i de Plató i fins a l'època medieval, tal com veiem en aquesta miniatura, una miniatura ja de transició cap al gòtic, veiem que Déu està creant el món amb aquesta espècie de compàs, a través del qual imprimeix ordre al desordre, imprimeix cosmos al caos. I així s'estableixen una sèrie de matrius, de màtrics, matemàtiques i geomètriques per tot l'univers. El món, doncs, està construït en base a una llei, que és la llei de Déu, que és la llei geomètrica, divina, universal, matemàtica, numèrica, que també té una màtrix en el que serà la proporció perfecta, la secció àurea o el número auri, que és la proporció que es dona justament en aquesta línia. No és la proporció de la meitat de la línia, sinó que és una miqueta més, fixeu-vos-hi. És aquí, no és a la meitat, és una proporció que, a més, se n'adona Pitàgores, regeix, construeix, organitza, gestiona, estructura totes les formes importants de la natura, sobretot la forma més perfecta, que és la forma de l'home. Fixeu-vos-hi, per exemple, que l'alçada total de l'home, d'aquí a aquí, justament la proporció àurea és en el seu melic, però també podem veure la proporció àurea a l'orella respecte del cap i amb tot el que són les falanges dels diferents dits, com potser veieu millor en aquesta diapositiva. Fixeu-vos-hi, repeteixo que la secció àurea es pot trobar respecte dels ulls també, respecte de la boca, respecte a tot el cos, com va estudiar Dürer amb un tractat en el segle XVI dedicat a les proporcions del cos humà i que no varia res respecte a la Grècia antiga, respecte a la Grècia de Plató i, per tant, com veieu, aquesta noció del que era la bellesa no varia pràcticament gens fins a arribar al segle XIX. També ho veiem no només amb Dürer en el segle XVI, sinó amb Praxíteles en el segle IV abans de Crist, quan aplica ja aquest senyor
En aquest Hermes i Dionís, les proporcions àurees, com veieu, passa pel melic i, per tant, es construeix així. La secció àurea va ser emprada no només per la catedral de Notre-Dame, allà a dalt a l'esquerra, com ho podeu veure, per tal de saber on es col·locaven les torres, per exemple, no només aquí, sinó a les piràmides d'Egipte. Le Corbusier, com veieu aquí al costat, va utilitzar el mòdulor, que era l'home perfecte, model, mòdul, per establir els mòduls, mai millor dit, de les seves cases. També la va utilitzar Piet Mondrian a dalt, a la dreta, per fer les seves obres d'abstracció geomètrica. Durant els anys 20, Piet Mondrian era un home que practicava tai chi i era molt espiritual. Va trobar en la secció àurea una representació d'aquest aspecte espiritual que tenia ell de la natura i, com sabeu, Dalí també era molt espiritual i, per tant, el Sant Sopar també el va fer seguint la secció àurea. Dalí era un gran coneixedor dels pitagòrics, dels platònics i, sobretot, d'aquests poliedres i d'aquesta geometria sagrada que sempre va admirar, no només en els grecs, sinó en els renaixentistes, com Rafael. El Partenó, a dalt a l'esquerra, també està fet en base al que és el rectangle auri, del qual parlarem ara, però fixeu-vos-hi també que la Gioconda de Leonardo da Vinci també es basa en aquestes estructures màgiques, vall de bellesa absoluta de l'univers, que tenien com a mòdul de la bellesa tots els pintors de la Florència dels Mèdici en el segle XV, com ara Botticelli, per exemple, en aquest naixement de Venus. Per tant, la veiem repetida i repetida aquesta secció àurea a través dels rectangles auris, i aquí us he deixat perquè podeu parar el vídeo i mirar-ho amb més tranquil·litat com es defineix la raó, secció o proporció àurea, també denominada amb un número final, que és el número fi, i el número fi ve de Fídies perquè l'escultor Fídies, l'escultor grec que va fer els baixos relleus del Partenó, per exemple, o els frontons, va utilitzar aquesta proporció per a fer-los. Us ho podeu mirar tranquil·lament, pareu el vídeo, mireu ben bé com funciona a nivell matemàtic i veureu que el resultat és un número irracional, que és el número fi. El rectangle auri simplement s'aconsegueix a partir del que és la secció àurea, pujar el segment que va d'A a B, pujar-lo per aquí i, per tant, simplement traçar un rectangle. El rectangle auri es pot anar traçant i traçant i traçant, i si ajuntem a tots els angles dels rectangles auris, podem veure que es forma una espiral perfecta, una espiral logarítmica que Dürer o Dalí van utilitzar des de Dürer fins a Dalí a les seves obres i que podem veure en la natura, en molts elements de la natura. Fixeu-vos que aquí, si s'uneixen els vèrtexs de diferents... Aquí veieu un rectangle auri, doncs aquí en veieu un altre, aquí en veieu un altre i, com veieu, bàsicament, aquí en veieu un altre. Bàsicament es va agafant el costat llarg de cada rectangle per tornar-ne a construir un altre. Us recomano que us ho mireu amb calma, que pareu el vídeo i que mireu totes aquestes coses tan interessants de la matemàtica i de la geometria. Per tant, veieu que aquí tenim cargols, galàxies, coliflors, tot amb un tema de l'espiral àurea, aloe veres, girassols, roses, que ens rodegen per tot arreu i que ens demostren que Déu ha creat amb bellesa, Déu ha creat amb saviesa i, per tant, és evident que a l'època medieval tots agafessin aquest tipus d'obra, i no només a la medieval, sinó a la renaixentista. Aquí veiem unes dones gregues tocant els diferents instruments que hi havia en aquell moment, sobretot instruments de corda, i serà a partir d'aquests instruments de corda que Pitàgores, aquí veiem representats aquí amb un gravat d'època medieval, començarà a experimentar i a intentar trobar el concepte d'harmonia. L'harmonia
És un concepte que es basa també en la proporció. Són tot proporcions, una tercera, una quarta, una quinta, proporcions simples, per exemple, com les que estem veient aquí, són les que va veure que produïen un so agradable al cervell i que, per tant, doncs, eren com màgiques per Pitàgores. Heu de recordar que Pitàgores curava a la gent tocant la lira, tocant segons aquestes proporcions i, per tant, d'aquesta manera s'equilibrava l'ànima. Utilitzant el monocordi que veieu aquí, va veure que si tocava, si pitjava, per dir-ho així, aquesta corda sense tocar-la amb l'altre dit, feia un so, però que si la pitjava amb un dit i la tocava, en feia un altre. Bàsicament va descobrir l'octava, do, re, mi, fa, sol, la, si, do, l'octava. I va veure que podia dividir-la en 12 parts, que són els tons i els semitons de l'octava, per qui coneixi una mica com funciona el tema de la música. Per tant, ja sabeu doncs, d'on va començar l'harmonia, on comencen les escales musicals, que s'ha de dir que eren unes escales diferents a les nostres. Ja sabeu que hi ha el modus dòric, frigi, etc. Però que, en tot cas, són escales, segueixen unes proporcions i són les escales que Pitàgores va descobrir i que es basen, sobretot, en aquestes octaves, quartes i quintes. Us recomano també que pareu el vídeo, els que feu música o els que no en feu, i pugueu una mica estudiar amb més tranquil·litat tot el que serien aquests intervals o proporcions perfectes que Pitàgores ens està proporcionant. Perquè els que no tingueu massa idea de música, fixeu-vos que en un piano, a les blanques i les negres, es divideixen en notes i hi ha uns tons i uns semitons. Per exemple, del do al re hi ha un semitó, que és aquest d'aquí. És a dir, hi ha com unes notetes que són aquestes d'aquí, que pertanyen als bemolls i als sostinguts. Doncs, a partir d'aquí, el que es fa és dividir el que serà l'escala, do, re, mi, fa, sol, la, si, do, en diferents seccions i proporcions, tal com veieu aquí en aquesta figura que ens representa les harmonies musicals i fonamentals. El que deia Pitàgores i van dir després tots els altres, Aristòtil hi va fer especial menció, va ser doncs, que aquesta bellesa, aquesta proporció màgica, que era la més bella de totes, era la que seguien els astres, és a dir, els déus. Penseu que Mercuri, Venus, Mart, Júpiter o Saturn eren els déus de l'Olimp, es movien seguint una proporció que era la proporció àurea, i al fer-ho feien una música molt bonica, que era la música de les esferes. D'això se n'hi diu eurítmia, d'aquesta unió entre la natura, la bellesa i la música i la proporció. Música, harmonia, aquí trobem instruments de l'antiga Grècia, interessantíssims, com l'hidràulis, els salpings, l'aulós, que era una flauta doble, la lira, la cítara, són aquests els instruments que seguirien els conceptes de Pitàgores. Apol·lo, com no, déu de la música, i el seu fill Orfeu també seguint la música famosa d'aquests grecs, com aquí veieu, en aquest seguidor de Bacus, per això porta totes aquestes fulles al cap, com està fent tocant la flauta doble. Això és una escena d'una comèdia grega. Sabeu que hi havia les tragèdies i les comèdies. És una escena d'una comèdia. Fixeu-vos que aquí aquest personatge porta la màscara teatral clàssica. A les comèdies es tocava sobretot l'aulós o la flauta doble, mentre que a les tragèdies es tocava sobretot la lira, que era considerada molt més seriosa, per dir-ho d'alguna manera. La música de les esferes no només seguirà els planetes, sinó que també a les catedrals gòtiques s'intentarà seguir els intervals musicals en l'elevació
de la catedral, com veieu a la figura 15 en l'elevació de la catedral de Chartres. Fixeu-vos-hi com veieu la tercera, la quinta, l'octava i com l'alçada de la catedral es fa servir com si fos una corda musical i dividida en diferents seccions o proporcions que segueixen la proporció pitagòrica. Us recomano que us mireu el vídeo amb tranquil·litat, l'aneu parant, aneu reflexionant sobre tots aquests termes que són termes difícils, complexos i matemàtics. Bé, doncs com es reflexa tot això en l'art? Es reflexa amb una evolució vers l'harmonia, vers la bellesa, vers la proporció. I sobretot tindrà lloc a l'època clàssica. No pas a l'arcaica, que és la primera, sinó la clàssica. L'art grec se sol dividir tradicionalment entre arcaic, clàssic i hel·lenístic. Serà en l'art clàssic, és a dir, en el del mig, en el del discòbol, on s'aplicarà amb més mesura tot aquest tema. Aquí veiem l'evolució de l'escultura, des de l'escultura arcaica amb aquest atleta, que seria l'escultura en temps de Pitàgores i dels presocràtics, l'escultura clàssica del segle V abans de Crist, que seria l'escultura en temps de Sòcrates, i Plató seria una mica l'apogeu de la bellesa, com veiem aquí en el famós discòbol de Miró, també un atleta, i en el segle IV abans de Crist, l'època d'Aristòtil, tenim un altre tipus d'art que se'n diu hel·lenístic, com aquest nen de la Oca, de Boet de Calcedònia, on neix un altre tipus de bellesa més sensual, més propera, ja ho veurem més endavant. L'època arcaica, doncs, ve després de Creta, de Micenes. Us he posat aquí el desenvolupament de la cultura grega des de l'any 2000 abans de Crist, en l'època de Creta, fins l'època hel·lenística que té el final amb la invasió dels romans. Per tant, ens situem a baix, ens situem a l'època clàssica, sobretot. L'època arcaica, aquí us poso les terres poblades pels grecs o bé d'influència grega, és l'època de la colonització, de les noves polis, de les polis de Sicília, Agrigent, Siracusa, Empúries, aquí, o les polis de l'Àsia Menor com Milet, etc. És l'època de l'expansió, del comerç i dels presocràtics, quan encara no s'ha arribat a aconseguir una proporció ni una bellesa, però s'està intentant anar cap allà, com veiem en aquesta ceràmica de figures negres on apareix Polifem, d'època arcaica. Encara no té prou proporció, com tampoc la tenen les escultures d'època arcaica, que encara són prou tosques. Kouros i Coré, home i dona. La dona i l'home en època de les escultures arcaiques, molt rígids, molt frontals, molt d'autors de l'escultura oriental antiga, però sobretot d'Egipte, encara rígids, com veiem aquí, però a poc, a l'estil arcaic madur, podem veure com comencen a somriure, esdevé una escultura més dolça, com aquesta de la península d'Atenes, concretament del segle VI abans de Crist, i apareix el somriure, quelcom que les fa més reals. Les corees anaven sempre vestides amb un peplo o vestit, que se'n deia peplo, i haig de dir que tot l'art grec estava pintat. Tot l'art grec, les escultures i també l'arquitectura. Per tant, el mite de la Grècia blanca, el mite que nosaltres ens pensem, és mentida. Aquestes escultures que han perdut la pintura estaven pintades. La majoria d'elles, com aquest Kouros, són atletes, quan són homes són atletes, tenen una frontalitat que ens recorda molt i una manera de posar-se que ens recorda molt a la dels faraons egipcis i estan caracteritzades per tenir un petit somriure i un cabell molt rinxolat.
Fixeu-vos-hi com comencen a tenir un interès per les abdominals, pels pectorals, pels tríceps, pels bíceps i, per tant, un interès per reflectir la bellesa de l'anatomia i, a poc, el retrat, el sentiment, el patos. Patos vol dir sentiment, patològic, patètic, ve de sentiment i, sobretot, de dolor. A l'Atenes, a l'Acròpolis, per exemple, podem veure aquest moscòfor, aquest portador d'animals, que serà l'origen de la iconografia de Jesucrist Bon Pastor, by the way, en el sentit de que, per cert, doncs, la iconografia cristiana agafarà el moscòfor com a model per tot això. I també a Atenes, sempre a l'Acròpolis, trobem de les renovacions artístiques que inclouen el retrat, que inclouen l'harmonia, la bellesa, el somriure, el fi de la frontalitat, com en aquest cavaller, com en aquest genet que es mou, que ja somriu, que té totes les abdominals marcades i, per tant, arribem ja a un major realisme. Com he dit, els temples estaven pintats, sobretot, no feu aquest error de pensar que no ho estaven, amb uns colors vius, fonamentalment verd, groc, blau i vermell. També s'utilitzava el negre. Aquest és l'exemple d'aquest temple de Falla a Egina. I ja arribem a l'arcaic tardà, a principis del segle V, quan les figures adquireixen molta més bellesa, desapareix el somriure, es fan més introspectives, típicament clàssic, perquè volen demostrar un equilibri entre raó i sentiment. Volen demostrar aquesta harmonia interior de la qual Pitàgores i Plató parlen tant, i Sòcrates, com no, en les seves obres. Ja sabeu que Plató es fa eco de Sòcrates, perquè Sòcrates no escriu, Plató sí. L'època clàssica, doncs, hi ha l'apogeu d'aquesta bellesa, és l'època de Sòcrates, de Plató, que vivien a Atenes. Fixeu-vos-hi aquí, en aquest mapa de Grècia, veieu que hi ha aquí Atenes i aquí la seva rival Esparta. Ens movem per aquí i ens movem per Atenes de Pèricles, l'Atenes de Sòcrates, de Fídies, de Pèricles, de la democràcia, de l'urbanisme, del projecte panatenaic, és a dir, del projecte de les Panatenees o de l'Acròpolis. Pèricles voldrà invertir en reurbanitzar la seva ciutat, en fer unes muralles, en fer un nou port al Pireu i el projecte panatenaic, que durarà 20 anys, estarà destinat a fer una nova acròpolis encarregant a Fídies les parts principals. Fixeu-vos-hi aquí a l'acròpolis com era i com és, que veieu que aquí dalt hi ha el Partenó, el temple principal. Aquí veiem el temple d'Atenea Niquer o Atenea Victoriosa, els propileus, que eren l'entrada al que seria l'Acròpolis, i aquí una petita... s'utilitzava per posar quadres, per posar llibres, etc. Però això d'aquí és el que interessa, que és l'Erechtheion, que és l'altre temple. Els dos grans temples de l'Acròpolis són el Partenó de Fídies i l'Erechtheion, que ara veurem de qui és. En marbre del Pentèlic, a una regió a uns 16 quilòmetres d'Atenes, aquesta santuari, gairebé es podria dir, era on es portava una petita escultura d'Atenea, la deessa d'Atenes, la fundadora d'Atenes, en fusta, que venia des del port i era portada en processó durant unes festivitats que es deien les Panatenees i que es feien cada 4 anys, en processó, fins a arribar a posar-la aquí davant del Partenó. Aquí veiem, doncs, una visió potser més acurada d'aquesta Partenó, amb els propileus davant, i fixeu-vos que hi havia una escultura que és gran, en bronzo, que es podia veure arribant des del port, que brillava com volien brillar també aquesta Atenes esplendorosa de Pèricles, de Sòcrates, de la democràcia, que era l'escultura d'Atenea Promachos, l'escultura que demostrava tot aquest domini d'Atenes, que va fer servir els diners d'una lliga, la Lliga de Delos, que venia a ser com una OTAN,
per reconstruir la ciutat. Això va fer enfadar a moltes de les altres ciutats que s'havien aliat amb Atenes per combatre els perses, perquè Atenes es va polir els diners de la Lliga de Delos per fer tota aquesta gran obra, no només a l'Acròpolis, com veieu aquí, sinó també al Pireu i les muralles. Estàtua d'Atenea Pròmacos, els Propileus, la Calcoteca, l'Erecteion, el temple d'Atenea, Nike, la marca de bambes d'esport, vol dir victòria. Nike vol dir victòria. Per tant, Atenea victoriosa. I per fi el temple fet en base a la secció àurea, al qual havia d'arribar l'estàtua Xoanon, es deia, d'Atenea de fusta. Fet per Ictini i Cal·lícrates com a arquitectes i Fídies com a escultor, es va construir entre l'any 447 i 432 abans de Crist. I fixeu-vos que la gent què feia quan anava en aquests temples? El que feien era sacrificar un animal davant del temple, mai a dins, davant del temple, el sacrificaven davant d'un altar, cremaven els seus ossos i així era la missa, per dir-ho així, d'aquell temps. A dins del temple hi havia escultures dels déus. En aquest cas, una gran escultura que es va perdre, crisoelefantina, vol dir d'or i d'ivori, que va fer Fídies. Emperò Pèricles va acusar Fídies d'haver robat or de la cantera i Fídies va ser expulsat de la ciutat d'Atenes. Això, no obstant, no va impedir que Fídies acabés aquesta obra en la que té dos frontons on s'explica una mica tota la història d'aquesta ciutat, el naixement d'Atenea, etc. I que avui en dia té aquesta pinta. És un temple dòric, no és pas un temple jònic, sinó que és un temple dòric basat en la proporció àurea, ja ho hem dit abans, i que a més, poca gent ho sap, això evita les distorsions o il·lusions òptiques pròpies de veure aquest temple des de baix, fent algunes trampes, com Plató deia, quines trampes fa el Partenó, no m'agrada, que és col·locar les columnes una mica inclinades cap a dintre o col·locar-les una mica més gruixudes en el centre o inclús abombar el que seria la base del temple perquè no sembli abombat sinó recte, perquè les columnes no semblen inclinades sinó rectes i tot això per contrarrestar els efectes òptics de la nostra retina. A dins d'aquest temple hi havia el que seria el peristil, a la zona que rodeja el temple, per dins hi havia representat la processó que acompanyava l'escultura d'Atenea, el Xoanon, des del port fins a aquest temple. I una processó en la que hi havien representats els habitants de la ciutat d'Atenes per primera vegada en un temple. Sacrilegi, no? Representar els habitants en un temple, no pas en aquest cas en una ciutat poderosa que dominava no només la península i tot el que seria la seva zona, sinó també que va guanyar els perses. L'Atenes victoriosa representa els seus habitants, com aquí veieu, en processó, en comitiva, portant el vi, portant l'oli, portant l'aigua, portant tot allò que necessiten per fer els sacrificis davant dels temples i els habitants conviuen amb els déus, que veieu aquí a baix, Apol·lo, Zeus, tot tipus dels déus Hera, que estan presidint també aquesta processó, on hi veiem nens, vells, gent que porta coses sobre el cap per a aquests rituals i veieu com hi ha dues persones que el que estan fent és plegar una manta que és el vestit, el peplo, la toga, que havia de portar l'escultura un cop col·locada allà davant. La gent portava no només ceràmiques o el peplo, sinó també portava tot tipus d'animals a sacrificar i muntaven a sobre de cavalls. L'estètica que fa servir Fídies és una estètica basada en aquest equilibri entre raó i sentiment, unes escultures que són serenes, unes escultures que tenen l'anatomia perfecta, la cara perfecta
i que, per tant, reflexen el concepte de bellesa a la Grècia clàssica, com veieu en tots aquests parts dels relleus, que havia definit ja Plató a les seves obres. El temple estava pintat com en aquí, com aquí veieu una mica seria aquesta idea, i en els triglifs i les metopes, és a dir, en aquesta part d'aquí, això seria un triglif i això una metopa, a la metopa hi havia representat, fixeu-vos-hi, el que seria la centauromàquia i la amazonomàquia, és a dir, la lluita contra els centaures o la lluita contra les amazones. I en el frontó, a dalt, hi veieu la batalla d'Atenea contra Poseidó amb uns tridents, no? Poseidó amb el trident i Atenea amb una llança, els seus atributs. Atenea era la deessa de la guerra, entre d'altres coses. Fan un concurs per veure qui es queda amb Atenes. Atenea clava la llança al terra i surt una olivera, mentre que Poseidó clava el trident al terra i surt aigua salada. Qui la vol, l'aigua salada? Així que guanya el concurs Atenea i d'aquí que es posa el nom d'Atenes en aquesta fantàstica ciutat. Una mica tota aquesta iconografia del frontó que em sembla interessant i una mica aquí també, repareu el vídeo, mireu les parts que té tot el que és el temple grec, amb aquest peristil per al voltant estilos columna, d'aquí estilogràfica, com si fos una columna, veiem que hi ha un peristil i que hi ha en el centre l'escultura d'Atenea gran, que és la que es va perdre i la que va causar que el Fídies el traiessin d'Atenes. L'escultura podem pensar que tingués una mica aquesta pinta, era una pinta kitsch gairebé, per nosaltres. És una escultura feta amb or, feta en vivori, on apareix Atenea vestida com a guerrera, amb un escut, amb un elm, era la deessa de la guerra, i fixeu-vos que al costat de l'escut hi ha com una espècie de serp que era un fill seu que se'n diu Erecteu, d'aquí Erecteion, dedicat també a l'Erecteu. A la mà porta una figura alada que sempre significa victòria. Atenea Nike, Atenea victoriosa. I aquesta és una còpia que se'n va fer en època romana del que seria aquesta Atenea, fixeu-vos que maca, que quina cara tan bonica. En la cara, en lloc dels ulls, hi posaven emmaragdes perquè tingués aquesta cosa tan bonica. Hi posaven inclús arracades, això ho posaran més aviat en època hel·lenística, i per tant aquí veiem a Pèricles de nou, a l'esquerra, a la dreta Atenea, una mica perquè veieu aquest art clàssic d'aquell moment. Quan parlava d'Atenea Niké, també parlava del temple d'Atenea Niké, que és aquest que hi ha aquí a baix, justament el primer que deies, que a nivell propagandístic era important perquè era una al·lusió a la victòria d'Atenes sobre els perses. Ja sabeu que eren els grans enemics, no? Atenea Niké va ser feta el 421 abans de Crist per un arquitecte que es deia Cal·lícrates i fa referència a la famosa batalla de Platea entre els grecs i els perses. No se sap molt bé qui va fer els relleus, però sí que és veritat que tenim una tècnica molt bona que se'n diu dels panys mullats, que és una tècnica en la qual els panys sembla que estiguin mullats i s'arrapen el cos d'Atenea. Fixeu-vos-hi com s'està ella cordant la sabata i sembla que estiguin mullats. Realment és fantàstic per veure aquesta anatomia preciosa d'aquesta Atenea. Un cop passaves al temple d'Atenea Niké, arribaves als Propileus o a entrada al que seria l'Erecteion. Aquí, no sé si us hi fixeu, us he posat el que manca de les runes, és a dir, les runes arriben fins aquí, i el que manca i com seria la pinta de tot això. Com seria originalment. L'Erecteion era l'altre temple que hi havia aquí a l'Acròpolis. No se sap molt bé, l'arquitecte, hi ha gent que diu que és un, gent que diu que és un altre. Bé, la data, l'arquitecte, en tot cas és famós per les cariàtides, per aquestes figures que fan de columnes, que hi ha amb aquesta espècie de mirador, que era un mirador per mirar el Partenó, el temple principal. A dins d'aquest temple, que actuava una mica com a relicari, hi havia el pou de Poseidó, hi havia
l'olivera sagrada, hi havia una mica en forma de relíquia el que havia estat l'origen de la fundació d'Atenes. Però l'important és, que això sí que ho sabem, qui va fer les escultures de les cariàtides, que va ser Alcamenes, que són una de les fites també de la història de l'art. Anem acabant amb l'últim quart d'hora amb el que seria el cànon. Què és el cànon? El cànon és un llibre perdut d'un home que va viure en aquells moments, que va ser Policlet, que va ser un escultor grec del període clàssic i que va escriure com havia de ser l'escultura, quines proporcions havia de tenir, però no ja en base matemàtica, sinó en base al cap. El cap multiplicat per 7 havia de ser el cànon. Per tant, el cap multiplicat per 7 serà la proporció que ell donarà. Les escultures de Policlet, com ara el Dorífor, que veiem aquí, un atleta també seguirà la proporció àurea, tal com veieu en aquests esquemes. Policlet fa un parell d'escultures molt famoses, que són els dos atletes. Ja sabeu que les escultures gregues sempre eren atletes i eren exvots. Eren escultures que es posaven a forma d'exvot en algun temple, en algun santuari, Olímpia, Delfos, l'Acròpolis. I en aquest cas veiem el diadumen que s'està posant la cinta, i veieu, fixeu-vos com posa els peus i com gira el cap cap a baix a la dreta. És una de les posicions més típiques de la història de l'art, que es consideren belles de per si i que té un nom que es diu el contraposto o contraposat. El cap baix mirant cap a un cantó, el cantó contrari del peu que tu tires enrere. Un peu tirat enrere i fixeu-vos que aquest és el contraposto que es farà servir durant anys i segles. Encara són escultures que no s'aguanten soles. Fixeu-vos que necessiten d'una peana perquè no es caiguin. Fixeu-vos-hi bé. Aquí també tenim una peana, fixeu-vos-hi bé. I no serà fins l'època hel·lenística que no tindran aquest suport perquè no caiguin. Parlem d'atletes, parlem de gimnasos. Els gimnasos eren no només un lloc per fer esport, sinó també per educar-se, com una escola. I les ceràmiques gregues, de les quals encara no n'hem parlat, però que són molt importants, ens ho demostren. Per què són importants? Perquè no ens han arribat pintures gregues, s'han desfet amb el temps, però en canvi sabem com pintaven gràcies a la ceràmica. La ceràmica, hi ha dos tipus de ceràmica. El que seria la ceràmica de figures negres, com veiem a baix a la dreta, o la ceràmica de figures vermelles, com veiem en el centre. Són dues maneres de coure també la ceràmica. Per tant, aquí veiem els atletes que s'estan passant Ara, quan corres i et passes el pal de l'un a l'altre, ara no recordo el nom concret d'això, és a dir, el córrer i passar això a l'altre i l'altre corre i passa el pal a l'altre, el tir del disc o la lluita lliure o el tir de javelina o l'auriga, l'anar amb cavall, eren relleus, ara m'ha sortit, no? Els relleus eren les coses que es feien. També a l'estrigil el trobarem sovint representat a les ceràmiques, que vol dir, era com una mica, quan es posaven oli en el cos, se'l treien amb aquest estrigil que veiem aquí i que veiem representat de forma original aquí a dalt. És important saber que totes aquestes escultures dels atletes es posaven, ja ho he dit, com a exvots, moltes d'elles a Olímpia i a Delfos. Delfos era també un lloc de l'oracle, de les píties, de les pitonisses, i allà s'hi feien els jocs pítics. Aquí veiem en una ceràmica la pitonissa. La pitonissa davant d'una figura que és un rei, perquè tots els reis li anaven a demanar, abans d'anar-se'n a una guerra, sobretot, com pintava tot això. La pitonissa podia mirar al cel, els ocells com volaven,
o podia fer altres coses per tal de respondre. I fixeu-vos-hi que aquí hi ha una decoració, també per això us ho volia posar, que és la greca, una decoració que es diu greca i que perdurarà durant molt de temps i, per exemple, en l'Art Deco serà bastant important. Imagina't, l'Art Deco en els anys 20. Per tant, passem d'una època arcaica, amb uns curos encara frontals, molt egipcis, molt orientals, a un altre tema que és el tema del classicisme, i em quedava encara per explicar-vos del concepte de bellesa. Penseu que hem parlat de la proporció àurea, dels poliedres, dels nombres, de la geometria, de l'harmonia, de la música de les esferes, del cànon, del contraposto. Per tant, tenim molt per estudiar i hem après molt avui a la classe, però encara ens queda una altra coseta, que és la tensió abans de l'acció. Les escultures clàssiques volen representar la tensió abans de l'acció. És el mateix que volia representar Miquel Àngel al David, abans de tirar la sonda al Goliat. En el discòbol de Miró, el famós discòbol de Miró, veiem la tensió abans de tirar el disc. Per tant, això és molt important i em quedava per dir-vos-ho. Rafael, Dürer, Miquel Àngel, tots grans amants de tots aquests conceptes de la bellesa grega. Rafael dedica un últim homenatge, un últim no perquè n'hi haurà molts, però un gran homenatge, potser el més important, a tota aquesta gent a través d'aquest fresc que està al Vaticà, que es diu l'Escola d'Atenes i que jo vull rememorar una mica per fer un resum, tancar bé tot això que hem anat dient. Aquí veiem a Plató, que adopta la cara de Leonardo da Vinci. Aquí veiem a Aristòtil, aquí veiem a Heràclit i aquí veiem a Pitàgores. Sobretot ens interessa aquest Pitàgores. I Heràclit té la cara de Miquel Àngel. Aquest és Rafael, és molt interessant, i Euclides és Bramante, ho dic perquè és molt interessant. Plató, Plató la cara que tenia no té res a veure amb la cara que li posen els propis grecs, com veieu aquí. Plató vol dir el dels homòplatos grans, tenia uns homòplatos molt grans, i aquí veiem a Sòcrates, pintat per Jacques-Louis David. Plató és el deixeble de Sòcrates, una mica per això us ho he posat. Plató i Sòcrates tenen una... És a dir, Plató es fa eco del que el seu mestre Sòcrates deia i ho escriu en uns diàlegs on fa que Sòcrates parli i parla amb diversa gent, sobretot amb els sofistes. Sòcrates se'n burla dels sofistes, que eren els mestres de retòrica i eren una mica els polítics de la seva època. Sòcrates és un tio molt solitari, que no es banya mai, que és molt interessant. Sòcrates com a persona, Plató ens el presenta a través dels seus diàlegs, que us recomano que llegiu, i acabarem amb un diàleg de Plató, perquè veieu que ens ho passarem bé. Plató es pregunta com es pot conèixer la bellesa. Perquè, clar, Plató parla que hi ha una bellesa pura que està fora d'aquí, que està en un altre món, en un món perfecte, que aquest món és imperfecte. Com podem trobar aquí la bellesa pura, sense màcula? No relativa, no, pura en si. I bé, i li demana a un sofista. Us recomano que us llegiu, ho podeu trobar pel Google, ho busqueu en Google Hippias Maior, i que us llegiu el diàleg Hippias Maior de Plató, en el qual es pregunten què és la bellesa. Us en faig un resum. Hippias era un sofista. El sofista és un home que, diguéssim, no té aquest concepte de la metafísica, sinó que per ell tot és relatiu. Són molt relativistes i això és contrari a Plató. Plató és un home de conceptes universals, de veritats universals. I li pregunten a Hippias, i què és la bellesa? I ell diu, home, la bellesa és una dona vella. Diu, no, és que no et pregunto què la dona vella, et dic què és la bellesa en si. Home, doncs no. Comença dient-li una euga vella. No, home, no.
Després li diu una dona. I Sòcrates insisteix i sempre li diu, escolta, vale, molt bé, que bé, Hípies, però pensa bé, escolta bé el que et dic. Jo el que vull dir-te és què és la bellesa en si, i no hi ha manera que Hípies entengui el concepte de la bellesa en si, pura, abstracta, d'un altre món, perquè es mou en aquest món, no? És un orador, és un retòric. Bé, total, que al final arriben a un consens, perquè al final li diu, bueno, doncs una olla vella. Diu, què és una olla vella? Doncs bé, la olla vella és aquella que és útil. Per tant, tenim el primer concepte de bellesa, que és la utilitat, la adequació al seu fi. Una olla que no serveixi no és una olla vella. I una segona cosa, que és la bellesa provoca plaer. Val? La bellesa provoca plaer. A què? Però només parlen de dos sentits. Parlen de plaer de la vista i de l'oïda. No parlen del tacte, de l'olfacte, que és una cosa molt més moderna. Per tant, tenim que ens diu que és adequada, que s'adequa al seu fi i que dona plaer a la vista i a l'oïda. També ens parla de que ha de tenir una justa mesura, que no ha de tenir res en excés, tal com deia la inscripció que hi havia a l'entrada de l'oracle de Delfos. Si voleu saber més sobre la bellesa en Plató, us recomano molt que llegiu El banquet. El banquet és una de les obres literàries universals, no només filosòfiques, en les que, com veieu aquí, això és el típic banquet o simposi, també se'n deia simposi, relacions homosexuals d'un home gran amb un home més jove, eren els que estaven convidats, no hi havia dones, en tot cas eren prostitutes, era així. I en aquest banquet que es dona es convida Sòcrates. Sòcrates arriba tard, es perd, típic del Sòcrates, i al final arriba i deixen posar entre aquest i aquest, coquetegen entre ells tots els homes i al final comencen a veure. I diuen, bueno, hi ha un que diu, proposo que no bevem molt, que no ens emborratxem de seguida, perquè eren uns tiberis, i que proposo parlar de l'amor. A partir d'aquí parlaran de l'amor i l'amor, i aquí vinc amb una altra cosa que s'afegeix a totes les coses que hem anat veient sobre la bellesa en els grecs, es dirà que l'amor és el que ens porta a descobrir la bellesa. Ens enamorem perquè la persona és bella, per això ens enamorem, engendrem en bellesa, creem en bellesa, relaciona l'amor i la bellesa. Per tant, un altre diàleg que us recomano de llegir, que té lloc en aquests simposis on hi havia uns efebus que estan sempre marcats sense barba, amb un home una mica més gran que li feia de professor d'educació, que s'ocupava del seu benestar, que era la parella. Els grecs heu de tenir en compte que l'homosexualitat no estava mal vista ni tampoc la pederàstia ho estava. Fixeu-vos-hi aquí més escenes d'aquests simposis que podem veure en diverses obres. Acabo ara ja amb la famosa obra de Botticelli de El naixement de Venus, dir-vos que parlant d'amor hi ha dos tipus d'amor. Un amor, segons Plató, més pur, que ens porta a la bellesa més pura, per tant, la bellesa abstracta, la que no es toca, la que està a dalt, al món ideal i perfecte, que serà el món diví, ja més endavant en època medieval, que és la Venus celest o Venus, de fet es diu sí, Venus celest, que és filla d'Urà. Urà se li tallen els testicles, el Cronos li talla els testicles i els llança al mar, i el semen serà l'espuma de la qual naixerà la Venus. Per això sempre la trobarem en aquesta petxina. Venus celest tindrà pare, Urà, però no tindrà mare, i per tant serà la més pura, la menys carnal i la que ens indica una bellesa més pura. Mentre que hi ha un altre tipus de Venus, que és la Venus vulgar, la qual té cos, ja és una Venus terrenal, per això està vestida aquí, i que és la Venus que provoca el desig físic eròtic. Per això veiem un Cupido, justament aquí dalt, que està a punt
de tocar les tres gràcies, i tot això és un símbol de fertilitat, de primavera, que és el que ve després de copular, evidentment. I per això aquí veiem un rapte, que en el fons és una violació, una copulació, una còpula. De tot això en parlarem quan parlem del Renaixement, per això no vull avançar molt el que sigui ara. Ara hem de distingir dos tipus d'amor en Plató. Un més carnal, que és aquest, el que porta a copular. M'enamoro i vull anar-me'n al llit amb el meu estimat, m'enamoro de la bellesa física de l'estimat, però haig de, com m'indica Mercuri, el déu missatger dels déus, has de pujar, no t'has de quedar aquí baix, i per tant has d'enamorar-te de les qualitats no físiques, de les qualitats abstractes, de les virtuts, de la personalitat del teu estimat, i per tant t'has de fer raptar, perquè això era com si estiguessis raptada. Jo m'enamoro i em rapta la Venus vulgar, que bàsicament és eròtica, sexual. I jo haig de contenir-me per arribar a ser raptada per la Venus celest, que em porta a estimar el meu estimat amb totes les de la llei, no només físicament, sinó també intel·lectualment. Dit això, aquí ho deixo. Són molts conceptes. Penseu que Grècia és la base de tot. Calia que tinguéssim clar tot el tema de Grècia per poder entendre després tot l'altre. Ens veiem el proper dia, seguim amb les claus de l'art, recapitulem proporció, harmonia, secció àurea, espiral àurea, que després això alguns altres també ho treballaran, com Gaudí, matemàtica i geometria, els poliedres dels 4 elements, les formes perfectes, el cercle, el quadrat, el triangle, el cànon, un cap multiplicat per, la tensió abans de l'acció, el contraposto. Per tant, veieu quantes coses hem après avui i el proper dia més. Vinga, fins ara, ens veiem ben aviat. Moltíssimes gràcies.